Marks on Anything és una frase que jo vaig posar en un dibuix meu de finals dels anys 90, d'una sèrie que vaig fer que eren paraules, i després l'Àlex va pensar que era una bona frase per utilitzar de títol de l'exposició, perquè Marks on Anything, el joc de paraules és que anything pot ser no res també, no? I el mateix qualsevol cosa en el sentit de que poc importa quina cosa sigui, no? Vaig començar amb la música una mica més tard, cap als 15-16 anys, i em vaig dedicar molt a la música, perquè la música, ara ho veig així, era un art totalment immaterial, no? Era un art que et permetia o em permetia tenir unes experiències artístiques, però sense deixar cap traça, no? No hi ha objecte que queda. I en la meva obra plàstica també es reflexa aquesta inquietud de la immaterialitat. M'interessa el paper perquè és lleuger, perquè li passen coses, perquè és molt permeable, canvia segons les circumstàncies, agafa malalties, agafa humitat. Podem veure les traces nostres i de la nostra manera de viure en el paper. És fàcil que fent una anàlisi inclús una mica groller veiem moltes connexions entre el que faig en el camp de l'art plàstic i el que faig en el camp de la música. La improvisació és molt present en els dos camps. Hi ha la simplicitat com a idea també, per què fer una cosa amb 50 gestos si es poden fer amb 2. Hi ha obres que tenen una idea simplement o una idea i mitja, no hi ha una càrrega innecessària. També el pes de les obres a vegades són molt lleugeres. La música és el mateix, a vegades toco molt sovint molt despullat, toco amb un ballarí, m'agrada veure fins a quin punt pots estirar la corda de la fragilitat. Jo, quan estava preparant l'exposició al Japó, el 2011, vaig veure ballar aquesta ballarina i vaig dir vull fer una peça per l'exposició amb aquesta ballarina. Creo una sèrie de figures articulant l'escultura, pinçant-la d'aquí o pinçant-la d'avall, etc. Creo bastantes formes diferents que ella va interpretant, diguéssim, o ballant amb aquesta escultura, no? Jo, quan veig un projecte que m'inspira, veig una persona amb la qual vull treballar, quan veig això, intento trobar una manera en la qual jo puc expressar-me o jo puc crear una obra X. La meva obra plàstica, si sonés, jo crec que sonaria molt semblant a la improvisació que faig, que es basa molt en la matèria. La matèria, en aquest cas, és l'instrument. Jo el que faig amb la bateria és el mateix, toco com sonen les caixes, com sona la pell, com sona el plàstic, com sona la caiguda d'aquests materials, no? Com és el pes. I amb l'obra plàstica és una mica el mateix, com funciona el paper, com es doblega, com cau.